El doctor Guillem López Casasnovas va néixer a Ciutadella de Menorca, casat i amb 3 fills, llicenciat en Ciències Econòmiques, Premi Extraordinari i llicenciat en Dret per la UB, Universitat de Barcelona. Doctor en Economia Pública per la Universitat de York, al Regne Unit, 1984, i ha estat professor a la UB, Visiting Scholar a l'Institute of Social and Economic Research al Regne Unit, a la Universitat de Sussex i a la Graduate School of Business de Stanford als Estats Units d'Amèrica. Però la seva activitat principal des de fa ja molts anys és a la UPF, on ocupa la càtedra d'Economia. Ha estat també vicerrector de l'Economia i Relacions Internacionals i degà de la Facultat de Ciències Econòmiques i Empresarials de la mateixa universitat entre el 2000 i el 2004. En 1996 hi ha una iniciativa important, juntament amb Vicente Ortún, que és el conegut Centre de Recerca en Economia i Salut. Centre punter en molts camps i, de fet, ell és ara mateix director, investigador principal i vocal del Consell del Govern del mateix centre. La recerca del doctor Guillem López Casasnovas inclou la medició de l'eficiència del sector públic, la revisió del paper del sector públic en general i en l'àmbit sanitari en particular, les balances fiscals, el finançament de les hisendes locals, l'economia de la salut, la dependència i els equilibris intergeneracionals, camps molt afins al que nosaltres ho estem tractant aquí. Finalment, dir que el doctor López Casasnovas és membre del Consell Assessor del Ministeri de Sanitat i de Consum, de les Conselleries de Sanitat de Catalunya i de les Illes Balears i ha estat president de la International Health Economics Association entre el 2007 i el 2011, expert de la OMS, de l'Organització Mundial de la Salut, sobre les desigualtats en salut a la Unió Europea. Per tant, amb aquest currículum queda plenament justificada la seva presència aquí i l'escoltarem amb molt de gust. Moltes gràcies, doctor Puig, per la presentació. Benvolguts integrants d'aquesta taula. Sí, passaré a la presentació sense canviar-me de lloc, d'on per suposat, en tot cas, que el doctor Padró està vacunat, no hi havia perill amb el canvi de seient. I els he preparat una presentació que intenta fer justícia en el repte del contingut del text que quedarà a disposició de tots vostès, que se m'havia demanat. Si hagués de fer el tràiler de la pel·lícula del que puc presentar a hores d'ara, diria que la pandèmia ens ha recordat la frase del papa Francesc: tots estem amb el mateix barco. 50 anys fa de l'obra de John Rawls de la teoria de la justícia. Dintre d'aquest barco hi ha ferits i Rawls ja ho deia, hem de començar pels que estan pitjor. Per tant, deixem ara de qui milloraria amb més capacitat, amb més possibilitats. En el vol de la ignorància prioritzem en el que està pitjor. I l'esperança, que és el que ha de bellugar la nau, l'hem de poder trobar entre tots. Alguna llum, algun GPS que doni sentit al viatge. Això és el que ha quedat, en el meu entendre, més tocat pels estralls de la crisi. Tant la presentació com el text quedarà a disposició de tots els qui amablement ens escolten en aquestes hores de la tarda i, per tant, hauré de, més aviat, fer una presentació esquemàtica del contingut. Les dues referències que estan, a més, online, on es pot entendre el perquè dels raonaments, els teniu en aquestes dues publicacions recents,
aquest diàleg de l'interfàs, i amb la Revista Econòmica de Catalunya, que hem editat un número específic sobre com la situació pandèmica ha afectat els equilibris intergeneracionals del benestar. Deixem dir d'entrada que soc un economista que m'he dedicat sempre a l'anàlisi de la intervenció pública de l'economia, més enllà del que fan els mercats, i no només des d'un punt de vista teòric, sinó també com aplicam a la realitat de la gestió pública. I un dels camps referents ha estat el de l'economia de la salut. Com molt bé deia el doctor Pedrós, que ja està clar que som amics per totes les referències creuades que ens feim mútuament. Llavors, per un economista de la salut, trobem l'obligació de la priorització, això que deia el vaixell, qui va primer. Ho hem fet sempre a pressupost tancat, això és el normal a l'economia de la salut. Tens un pressupost públic, has de prioritzar dintre de les actuacions de la salut, les indicacions, els beneficiaris, qui va primer, quins tractaments es poden postergar, quins són els prioritaris. I el que ha fet la pandèmia és posar en evidència que, a part de la priorització intra-salut, tenim una priorització entre l'economia i la salut. He sortit contínuament amb el que deia Jaume Pedrós, que necessitem la salut per l'economia i l'economia per l'estat de salut de la població. I aquest segon, anàlisi a pressupost obert, perquè afortunadament hem pogut tractar els més necessitats, els russians, tenint en compte que el pressupost no es limitava. I això ha estat gràcies a la Unió Europea, que per primera vegada s'ha posat, al meu entendre, a l'alçada de les circumstàncies. Tot i així, les dades i evidències que tenim sobre el que ha passat a l'economia espanyola no són per tirar coets. Aquí no hi ha raó per justificar ningú ni per penalitzar ningú altre. Però les dades i evidències diuen, si mireu l'eixos que tenim a la pantalla, les morts acumulatives està tancat el dibuix a 14 d'octubre del 2020, ho entès a Espanya. Penseu que ja en aquella època, això és per milió d'habitants, estàvem aproximadament a 680, multiplicat per 44, i això ja eren els 35 o 40.000 que portàvem morts. Ara ja estem propers dels 60. I a l'eix d'ordenades el que tenim és la caiguda del PIB. Per tant, la caiguda, que l'has de mirar o bé interanual o intertrimestral, ha arribat a estar en el 23% de caiguda respecte de l'octubre de l'any anterior. Fixeu-vos, per tant, que estem en el pitjor dels eixos, morts i caiguda de PIB. Les dues coses a la vegada. Amb això hi podrien treure més anàlisi, però em sembla que això ja dona una idea de què estem parlant. Si vol moure, si us plau, la transparència. Com et situa Espanya, en dades ja més recents, tancades a gener del 27 d'aquest any. Si vol moure-les. Tot això ho presento només perquè quedi evidència de qui vulgui entrar en detall de com ha anat la situació en el nostre país. Si pot ja entrar. Qui ha patit més? Les persones grans, que són les que més risc han tingut, i això s'ha destacat amb una mortalitat que les dades que hem pogut tenir, ajustades per edat, mostraven un promig de 3 vegades més, 2,3. Si us plau. Llavors, fixem-nos que en aquest interfàs d'economia i la salut, sempre, com comentava al començament, els economistes de la salut estaven
valorant la priorització dintre de la sanitat, quan tot per tots i de la major qualitat no pot ser, que té tota la lògica del món, com que no pot ser, doncs amb algú has de començar a les calpes. Després hem vist l'impacte de l'economia sobre la salut pel que fa a la seva sostenibilitat financera, donada la capacitat, en la mesura que genera renta, de finançar el teu sistema de salut. I finalment hem après del que representa la pèrdua de salut sobre l'economia, en termes de capital social, no només en termes de productivitat, de cohesió, i com aquesta manera de tractar l'economia pot portar a tombar-la. Passar d'això que se'n diu en anglès el lockdown, acabar amb un knockdown. Aprenentatges. El doctor Pedroso deia fa un moment, importància de tenir un sistema sanitari solvent, és una paraula que m'agrada qualificar perquè això és el que fa un bon sistema, que és capaç de solventar els reptes, les situacions canviants per al bon funcionament econòmic i social, fixant-nos més enllà de la sostenibilitat. Sempre que hem parlat del sistema sanitari ho hem acabat fent de si ets sostenible o no ets sostenible, si financerament mai en tenen prou els que gasten en sanitat i mai hem fet l'anàlisi de, donat el grau de suficiència que li volen donar en el sistema de salut, que això és una decisió política de primer ordre, dintre d'aquest envoltall, si són capaços de tenir un sistema resilient, que és una paraula que també s'ha posat de moda, per ajustar-nos socialment a circumstàncies canviants. I aquesta circumstància que han tingut ara, per desgràcia, ha estat un test d'estrès de primera magnitud. Segon aprenentatge, la gestió importa. Especialment en les situacions que són d'incertesa. Amb l'economia distingim sempre entre la incertesa i el risc. L'incertesa és quan no pots assignar probabilitats. No en tens ni idea de cap on aniran les coses. I el doctor Pedrós ho ha dit diverses vegades en això. És que no en tenien ni idea. Per tant, la teoria aquí ens diu que és de pensar sempre amb el pitjor dels casos, perquè és aquí on més tindràs a guanyar si has previngut una cosa que en el pitjor dels escenaris te causava els estrès més grans. Això ho podria demostrar fins i tot amb un poc de gràfiques i un poc de teoria, però, per tant, amb incertesa, sense possibilitat d'assignar probabilitats. I la tercera, que és la que m'ha portat a la reflexió d'aquest text, és noves esperances. Perquè fer un reconeixement de ferides, això és... M'he hagut de frenar a mi mateix quan he preparat aquesta presentació. El que m'ha costat més és buscar les esperances. Sisplau. Aquí no sé si hi volem entrar en més detall, però és la magnitud de la tragèdia. En aquests moments ja és el reconeixement que hem perdut el 13% del PIB. Recuperar això costarà, fixant-nos que veníem d'una crisi que havia començat el 2008, que encara no teníem recuperada. La recuperació vol dir situar-te a l'any anterior a la crisi, va ser 100, i mirar quan lluny estaves de fer-ho. Jo, des que me dedico a l'economia, n'he vistes unes quantes de crisis i les recuperacions, la del 73, que la crisi del petroli va ser 2 anys, la del 91 van ser 3 anys, la del 2008 ja era de cicle llarg, portàvem 8 anys i encara no havíem arribat a 100, i ara la del 2019, qui sap? Qui sap? El mecanisme de gestió, sens dubte, és diferent. Amb la crisi financera tenien totes les tuberies de l'economia embussades. Per tant, fer net ja estava clar que tardaria el seu. En aquesta, en principi, no ha de ser tan complicat la reactivació de l'economia, però ho fa, en el cas nostre, especialment de Catalunya, amb una capacitat de resposta molt baixa.
Les polítiques que s'han activat per fer front a la crisi de la Covid han sigut de país pobre o de país temerós o, si es vol, de país altament endeutat. Un endeutament que ara estaria més que justificat, però com que veníem d'un excés d'endeutament de quan no estava justificat, de l'època que Espanya va bé, clar, no hi hem pogut afegir 2 ous durs més, que dirien els germans Marx. I això ens ha frenat molt. I la situació, no cal que us digui, és delicada. Si mirem la central de riscos del Banc d'Espanya, una quarta part d'empreses amb patrimoni net inferior a més de la meitat del seu deute net. Per tant, situació que fa por. La morositat, si no ens en sortim relativament aviat, les vacunes, que és vacunes i tractament, perquè les vacunes, la gent que se continuarà infectant, han d'esperar que tingui un tractament molt més robust i que es cronifiqui de manera diferent del que és la letalitat actual. Però si en el món econòmic no feim net, la morositat pot de nou complicar tota la intermediació bancària. Unes entitats que, com és conegut, només guanyen rendibilitat a través de comissions, no a través de retenció, de guardar els diners. Bé, per tant, tot això serà molt de cura. Aguantar, estar en estil, que diuen els anglesos, és molt important perquè en el moment que es produeixi la remuntada ens trobem que el país no ha perdut el teixit productiu. Però això pot ser el pitjor dels casos. Perquè, clar, en l'economia parlant sempre de mitjanes, i això és la del pollastre que ens ha menjat a mitges aquest migdia, però s'ha de tenir en compte que la capacitat d'estalvi de l'economia espanyola i de la catalana en particular està més de doble de lo normal. De tota la renta que hi ha, perquè hi ha renta encara gràcies als ERTOs i algunes altres polítiques complementàries, entre un 10 i un 12% d'aquesta renta s'està estalviant. Per què s'està estalviant? En part perquè no es pot gastar. No pots viatjar, els comerços molts estan tancats i en part perquè la gent té por. Quan s'obri l'aixeta, la gent recuperi la confiança, l'ànima, l'esperit que deia Keynes, això emergirà. I si no tenim teixit productiu perquè han fet un knockdown, ho han tombat, en el pitjor dels casos això voldrà dir que haurem de tirar de mà de les importacions perquè ja no produirem nosaltres. I si no produïm nosaltres, això deteriorarà la balança comercial i complicarà no només el deute públic, sinó el deute exterior. Per tant, la importància d'evitar un knockdown per mantenir la capacitat productiva de l'economia. Si vol, si us plau. Càlculs dels estralls. La Covid es deixa a Espanya fins al moment 60.000 morts i escaix. Han fet càlculs recents, a més, i que han tingut una acollida molt gran. Mai havia tingut el meu centre el factor d'impacte que ha tingut amb els càlculs que han sortit aquests dies sobre els anys de vida perduts prematurament. Això ho han fet juntament amb investigadors del Max Planck per veure fins a quin punt aquest argument que s'ha fet servir, que alguns economistes i altres, anava a dir males herbes, per la meva professió, no és lògic que ho digui, es va fer en el principi de dir no val la pena fer confinament dur, perquè al cap i a la fi la gent que es morirà és gent que s'hauria de morir igualment. Era gent fràgil, d'una certa edat, que tenia ja una expectativa de vida reduïda. Llavors, aquest càlcul l'han fet per 81 països i la mitjana d'anys de vida perdut pel conjunt dels 81 països són 16 anys per persona morta. A Espanya és 11 anys, tenim una població relativament més envellida, i això equival a un total
fixem-nos, de 500.000 anys de vida perduts. Si a les dades oficials els hi afegim la que se'n reconeix com excés de mortalitat, és mortalitat per sobre del que és normal, tot i que el diagnòstic no estigui identificat en claretat, podríem estar entorn de quasi el milió d'anys de vida perduts. El conjunt dels països que hem analitzat són de 20.500.000. La importància d'aquests estralls són molt, molt notables. Si vols, sisplau. Llavors, a partir d'aquí pots fer els càlculs. Si valorem els anys de vida perduts en criteris econòmics, si voleu economicistes, el valor d'una vida estadística, a Espanya està entorn de 2 milions d'euros. Anem sumant. El que es considera un valor, el valor d'un any de vida ajustat per qualitat de 30.000 euros per any de vida ajustat per qualitat, multipliquem els anys de vida perdut i veurem la magnitud de la tragèdia. Bé, a mi em sembla que com que tots ho hem vist de prop, no tinc necessitat de fer allò que feia el Valdano quan el Barça jugava al Bernabéu, de dir el miedo escénico, només entrar per veure la situació ja s'assustava. A veure, la importància dels ferits que dèiem d'aquest vaixell és enorme. A part dels costos ocults, alguns se'ls havia dit el Jaume, els infradiagnòstics, els retards en els tractaments, danys col·laterals. Molt bé. Seguim, sisplau. Sisplau. Sí, segueix. Ara. De la gestió feta, clars i oscurs, no es tracta de que ningú mostri penediment, perquè s'ha fet, entenc jo, amb el millor del que sabia, i ningú fa més del que no sap. I llavors van començar molt malament i després la cosa ha millorat, diguem-ho així. Des del Centre de Vigilància Epidemiològica es va començar negant. Ara fa un any que encara hi havia una vicepresidenta que deia que no hi hauria infecció, que hemos vencido al president. La hemeroteca seria molt cruel si ara l'utilitzéssim. Tenc que dir que el Jaume amb això és impecable, perquè si mires març del 2020, el que deia el Jaume, i és exactament molt semblant el que diu ara, que en una situació d'incertesa s'ha d'anar amb molta cura. Altres veiem brots verds arreu. Es tractava, es deia, de guanyar temps, a veure com acaba la cosa d'Itàlia, que va començar 3 setmanes, nosaltres vam començar 3 setmanes més tard a declarar estats d'emergència, etc. I en realitat això que es deia guanyar temps, en realitat era una pèrdua de temps, que va ser la primera onada. Els sistemes sanitaris, la seva naturalesa no ha sigut decisiva. Això és una cosa que m'ha agradat analitzar amb un cert cuidado, perquè sistemes sanitaris públics en tenim de dues menes. En tenim uns que són els serveis nacionals de salut, l'anglesa, la danesa, Suècia, etc., l'Itàlia i els països més del sud. I després tenim els sistemes d'assegurament social. Sistemes, engranatges. La idea d'assegurament no és un servei administratiu, no és, com deia el Jaume, això de l'expedició de multes, el negociat de multes, que és assegurament, per tant, amb pòlissa darrere. Són públics perquè l'assegurament és social. I això és Alemanya, és Holanda, és França, és Àustria. Són la genètica dels dos sistemes públics. Aquí no hi ha res de privat, no hi ha Estats Units, però tots són sistemes. Llavors, podries pensar que un Servei Nacional de la Salut estaria més ben preparat per fer front a una cosa nova, perquè allà hi ha un comandament que a més és polític, que té capacitat de posar la mà al pressupost, que té la possibilitat de fer
el mando i ordeno a tots els seus centres i a tots els seus professionals estatutaris. Són seus, jeràrquic. Versus els sistemes d'assegurament, que és més un engranatge, és de negociar, els hospitals tenen el seu estatus organitzatiu, els consorcis que els comanden és més societat civil o són asseguradores sense ànim de lucre, i llavors aquí no s'ha demostrat cap avantatge. Quasi bé al revés. Quan hi ha autonomia i responsabilitat, hi ha hagut més capacitat de proveir, d'anticipar problemes. En el sistema públic ningú es tocava res. Un interventor podria dir que estocar era un malbaratament, perquè hem d'estocar si necessitam, si ens cau la paret del Marquès de Valdecillas, que és una cosa que va passar a l'Hospital de Santander, ja vindrà l'Estat a posar-la per amortitzacions. Si no en feien d'amortitzacions en el sistema públic. No hi ha amortitzacions. Per tant, aquí hem trobat, ara hem anat més ràpid del que li havia demanat, han trobat que la genètica no ha estat decisiva, la qualitat institucional ha sigut pobra, un centre de vigilància epidemiològica que tota la seva vida i tots els seus professionals viuen preparant per quan això passi, i el dia que passa han de sortir amb els militars al costat i amb els polítics. Això, sincerament, no va tenir gaire cap i peus. I la lògica, primer començàvem amb incertesa, per tant, si hi ha incertesa, la salut va davant. En el moment que ja sabem alguna cosa de com es transmet el virus, ja sabem que hi ha una pauta que no només és virològica, sinó que també és social, que això ho vam aprendre també millor que van saber, però no van saber més, per dir-ho així. No es tracta de penalitzar ningú per això, llavors després hem de començar a granular. I en aquests moments, si us dic la veritat, jo crec que ho estem fent relativament bé. Tot i que sempre podrien dir allò que va dir el secretari general fa poc, el Josep Maria Argimon, que haurien de confinar més, però no ho podem fer perquè són pobres. Penseu que aquí el contrafactual és Alemanya, un negoci porta el que era el volum de negoci que havia fet el mes de l'any anterior i hi ha un reemborsament del 75% per fer front a les pèrdues. Aquí està induint, entre altres coses, quan diu perquè no ens ho podem pagar. Sisplau. Llavors, aprenentatges que són tècnics. Tècnics. Hem après a prendre decisions ràpids i s'han saltat l'interventor si ha calgut. I això ho hem de dir en positiu perquè si no donava possibilitat de ser solvents, de solventar els problemes. Clar, si havies de comprar respiradors i havies de passar per la intervenció i no pots fer un pronto pago, imagineu-vos els xinesos quina cara de pòquer devien fer. Que això, quan ho veus a prop, és quan te n'adones de les indigències en què a vegades funciona el sistema públic. I això també en la crisi bancària ho vàrem veure en les caixes. Quan les caixes feien els tours per finançar-se en diner de fora i el que havia de posar el capital deia quants de llocs tindré en el Consell d'Administració i el que era el responsable de la caixa deia no, si aquí no hi ha Consell d'Administració, aquí el que s'hi senta és el regidor de Manlleu o el regidor de Terrassa. Aquestes indigències són el resultat d'un test d'estrès que quan el tens el veus en tota la seva duresa. Això ho hem combatut i ho hem fet bastant bé, sincerament. Hem mobilitzat recursos, totes aquestes sinergies han aparegut en un moment que han tingut una missió, una cosa sobrevinguda. I aquesta cosa sobrevinguda l'han entomada els professionals. En el comandament, el jeràrquic aquest estatutari de les organitzacions del mando i ordeno, que són les típiques dels serveis nacionals de salut, o l'administració alemana, els directors generals corresponents, ha sigut substituïda per
els professionals que s'han posat al mando. Això veurem que té molt de positiu, té alguna cosa en negatiu que també voldré explorar al final. Bondats d'una certa polivalència amb habilitats professionals és que jo soc dermatòleg. No, necessitem a les UCIs i això els professionals ho han fet. I això té molt valor, aquesta polivalència, fora del que són les regles estatutàries amb el que funciona el sector públic. Hi ha hagut coordinació públic-privat, sobretot en la compra d'inputs i la utilització d'espais. Hi hauria pogut ser més, hi ha queixes que aquesta coordinació s'hauria pogut millorar, però aquí no hi ha hagut una fallida del sistema. Hem vist la importància de la comunicació. El propi col·legi de metges va entomar la comunicació en un cert moment, perquè hi havia tants que parlaven, van sortir epidemiòlegs de tanta naturalesa i condició que la gent que escoltava, si a això hi afegeixes la contesa política que contínuament estan als mitjans, que ja tenen els seus epidemiòlegs de capçalera, que són els que estan en contra de versus els que estan a favor de, això va ser molt dur pels que seguien l'evolució de la pandèmia a través dels mitjans. Importància de la comunicació, saber anticipar les vies, amb el tema de les residències ho hem pagat perquè hi ha hagut molts morts, però ara ho han reconduït, tenim quasi ja el 100% de la gent vacunada de les residències i hem après que més enllà dels models predictius i de les tecnologies aquestes tan guapes a l'hora de publicar revistes, és molt important conèixer el terra que el sigues, conèixer com és la transmissió social, el tema de les distàncies, les reticències que hi havia en els primers moments a posar-se mascaretes, etc. Tot això ho dic en la part positiva. Si us plau. Per tant, fixem-nos, missatges han reforçat la solvència, la importància de capacitat de resoldre i no només de temes de sostenibilitat, i han posat en el primer nivell la solidesa i la resiliència d'un sistema. Ara bé, tot això ho necessitam tenir viu en favor de la salut i de l'economia, perquè en algun moment hem de recuperar l'economia. Però aquesta recuperació no és per retornar, que aquesta és l'esperança que deia del vaixell. Cap a on anem si aconseguim curar ferides, sinó que en l'economia en particular hem de transformar, hem de transitar cap a un model algo diferent. Llavors, a partir d'aquí, ja tinc dues només transparències, perquè ja els deia que això era la part més difícil per mi, com passar de guarir aquestes ferides a aixecar les esperances. Aquesta llum que guiï el que ha de ser la navegació d'aquesta nau. En principi, per mi ha estat una esperança que alguns hagin assumit una certa cura d'humilitat. En un temps que la ciència es disposa a fer perenne la condició humana, amb la biogenètica, amb la medicina hiperpersonalitzada, amb els medicaments antienvelliment, etc., ara es posa en evidència la fragilitat de la condició humana i que en el món no estem sols. El que passa en el veí també t'afecta a tu. Els economistes en diem això externalitats negatives. Entendrem una nova realitat que ens ve de conèixer com es transmet la misèria dels mercats. Els mercats d'abastiment, dels menjars de pobre, del que estan menjant els xinesos. Què estan menjant els xinesos? No sé si heu estat mai a un mercat. Jo hi he estat un parell de vegades a Pequín i fa feredat veure... Per tant, és hora de saber de què ens alimentem, nosaltres també, a tots.
Cap a una nova economia. Aquí és molt interessant perquè una de les coses que ha fet la pandèmia és, i és un element metafòric de contagis, el rebuig en el diner metàl·lic, a la utilització de la tarja, en un moment que el diner estaria ja quasi en fase de supressió definitiva i amb això, poquet a poquet, amb el model tradicional de banca. La banca com a negoci està en una transformació que jo crec que els meus fills ja no la coneixeran, a la banca que jo he viscut, i he fet 12 anys en el Banc d'Espanya, el que veuran els meus nets segur que no té res a veure amb aquesta idea d'intermediació financera i aquesta idea de protecció, de superprotecció que té la banca i que li permet uns certs abusos. També aprenem, i això ho dono com a esperança, que no han de fer tant de cas a les borses. Les borses s'allunyen encara més de l'economia real. De fet, els actius tecnològics estan fent negoci en aquests moments. Fixem-nos que, per tant, en una situació de tipus d'interès negatius, les tecnològiques estan fent un boom de resultats borsaris. És a dir, la borsa està de cada vegada més lluny de la realitat i els països s'han de preocupar més de l'economia productiva que de l'especulativa, de l'anticipativa que alguns han fet com a benefici molt particularitzat. I això de cada vegada dona més consciència social. És obvi que en l'epidèmia hem après de treballar de manera diferent. Si mantenim els equilibris mentals, això ens ha augmentat molt el benestar individual, en temes de productivitat, en temes de deixar de contaminar amb viatges estúpids, prescindibles i coses que es poden fer a distància perfectament. Per tant, aquest treball des de casa amb unes connotacions diferents, si el podem gestionar amb uns habitatges raonables i amb uns espais d'oci més enllà que anar a fer la tarda o el vespre als bars, i tot això jo ho veig d'una manera esperançada. La col·laboració dels professionals davant la pandèmia, de tots, no només dels sanitaris, dels professors d'universitat i de les escoles d'ensenyança bàsica, etc., hem après de col·laborar més. Més enllà de què hi ha de lo meu, hem après que en una situació nova hem de convergir tots per solucionar un problema nou, donant el millor que sabem de cadascú de nosaltres. Hem vist també, i en la part esperançadora, que quan la ciència s'hi posa, la ciència al servei del benestar de la gent és molt potent. Els incentius a la millora de know-how, recordem que hem arribat a treure respiradors. L'EITAT treia respiradors de 3D, d'impressions 3D. El paper de la inversió, de tota la inversió feta en la investigació sanitària ens fa esperançar que quan cal estem a l'alçada. Sisplau, aquesta em sembla que ja és la darrera. Els liberals antiimpostos diria que tindran menys arguments. Això permeteu-me aquesta llicència, però soc catedràtic d'Hisenda Pública i estic fart que em diguin que el mercat és bo i l'Estat és un desastre sense dir quin tipus de mercat ni quin tipus d'Estat, perquè per les dues bandes hi ha camp a córrer. Jo crec que tindran menys arguments, ni que sigui per veure que amb algunes coses sí, potser amb altres no, però no sempre és una negació a la intervenció pública i el reconeixement aquest que no es poden tenir xarxes de protecció social de primera divisió amb una pressió fiscal de segona divisió o eludir fiscalment o fins i tot fer frau
fins ara ha tingut una cultura d'acceptació impròpia de país civilitzat. Hem acabat aplaudint, hem acabat donant reconeixements a gent condenada de frau fiscal. I ja no cal, no només esportistes d'èlit. Posar en valor la importància de tenir bones institucions que funcionin. Per tant, si tenim un centre de vigilància epidemiològica ben cuidat, que funcioni, amb professionals públics atents, que tinguin motivació intrínseca, que es creguin el que fan. L'extrínseca, la dels diners, és impossible millorar-la. Necessitem més envoltat de finançament, sí, però això no és diner de butxaca. Si tu estàs en el lloc que estàs només per als diners de butxaca, vol dir que l'has errada. El sector públic, si alguna cosa et dona, és espai per la teua millora. Això que diuen els anglesos, i perdoneu per l'abús, el job enrichment, l'enriquiment del teu lloc de treball, i el job enlargement, la capacitat de treballar amb més gent, de treballar en grup, que això és una cosa que el que és l'esfera privada ho té molt més difícil, especialment si s'ho ha de pagar de la butxaca. La globalització es mourà en el futur amb més cauteles. Essent més fràgil tot, ens farà pensar que ara que han tingut aquesta ara me ve la paraula, tropeçada, ensopegada, perdoneu, amb el tema de salut, la propera pot ser ambiental perfectament. I, per tant, a l'hora de repensar l'economia, de fer-la transitar, ara o mai. I això ho fem per la Next Generation. I Europa ha posat aquests diners a disposició d'Espanya i d'altres països, però Espanya en particularment, amb una quantitat que no podrem somiar, que no veurà ningú de nosaltres més per les generacions que venen. És doble del que va representar el Pla Marshall per l'economia espanyola. 150.000 milions és doble del que correspondria pel pes de la població i del PIB d'Espanya. Jo, ara o mai, sincerament, perquè a més, quan aquests fondos que tenen fins al 2026 per a l'execució, però per la concessió fins al 2024, més enllà del 2026, l'estat espanyol tindrà una economia tan endeutada que finançar un projecte d'inversió en nou endeutament serà microscòpic. La capacitat que tindràs després del 2026 per fer iniciatives de transformació de la teua butxaca seran pràcticament nul·les. Per tant, tota la transformació que han de fer l'han de fer ara i ho han de fer per les generacions noves, Next Generation. Les xarxes ens hauran ajudat a protegir-nos. Això té coses bones i coses dolentes, perquè ens ha donat un aixopluc, un cert acompanyament amb els nostres veïns, que ens han trobat en els terrats i hem aplaudit dels balcons, etc. Però això normalment té el perill de trencar capital social, perquè genera clústers psicològics o zones de confort, que tu estàs molt bé amb els teus i ho necessites perquè l'aïllament has quedat bastant isolat, però té el risc de la polarització. El capital social, el bo, és el que fa ponts, el que fa bridging, no el que es confina i es fa molt fort com a clúster intern, però sense relació externa. Aquestes xarxes que acaben marcant-se en coses que són inaudites. Són noves religions, coses que lliguen de bell nou coses. Poden ser simplement els vegans, els partidaris dels antivacunes en aquests moments, i aquests generen les seues pròpies zones de confort, que els hi va molt ben bé per mantenir una certa salut mental, però que els allunya d'altres mons, possiblement més reals. Com a esperança, podem haver descobert els beneficis addicionals d'una qualitat de vida visquent de manera diferent. Això és el meu reconeixement en aquests moments, tot i que sempre hi ha el dubte aquest
de si quan se superi la situació algú pensarà tornar al business as usual. És tant les ganes de tornar a la normalitat són tan grans que fins i tot per aquelles normalitats que des d'un punt de vista extern dirien que són cutres, avorrides, rutinàries, etc. Hi ha gent que s'agafarien a ferro roent abans de buscar una manera nova de viure. I, desgraciadament, aquest retorn a la normalitat està molt concentrat a les deciles de població més pobres, que són els que tenen com a únic referent que quan acaben la jornada s'han de trobar els amics en el bar. I això és tot. Això és tot el que toca aquest dia. O que els diumenges han d'anar a fer, perquè si no fan allò, el repensar-se té un biaix que és bastant trist, tant és les ganes del retorn a l'ancià de normalitat. Bé, i en tots aquests condicionants potser serà hora de reconsiderar el transhumanisme, no sé, aquí què diria el nostre amic comú, que també l'ha analitzat en els treballs, el Torralba, quan l'humanisme està perdent, potser abans de pensar en el transhumanisme intentem recuperar l'humanisme. I això és tot, moltes gràcies.